Vinga, continuem aquí amb En Construcció i continuem ara a menjar-nos el millor plat que et pots menjar a la teva vida. Mai millor dit amb tanta redundància, com acabo de dir. A menjar-se la vida amb Sandra Nebó. Bon dia, Sandra. Molt bon dia. Quant de temps, eh? Molt temps. Quan, però passa ràpid, ha passat molt ràpid. Jo vaig vestit com fa una setmana. La meva roba camina. Minimalisme. Sí, totalment. Ara, com deies, amb aquesta redundància, com diu el fill de la meva parella, m'encanta molt. T'encanta molt. M'encanta molt menjar-me la vida, no? Doncs anem que sí. Que ens encanti molt menjar-nos la vida. Clar que ens agrada. És que és el primer plat que ens ofereixen només al néixer. T'ofereixen vida i a partir d'allà l'has de disfrutar. Sí, i la sabem menjar molt bé, però després no sé què passa. No sabem què ens passa i deixem de menjar-nos-la. I l'altre dia vaig estar mirant, sé que no ve el tema, però per enèsima vegada la pel·lícula de Pixar, del revés, Inside Out. Ai, sí. I clar, cada vegada que la mires vas descobrint més coses. És una pel·lícula meravellosa per descobrir com funciona la ment. I és veritat que, com no al principi, som feliços i a poc vas adquirint emocions i la consola del cervell cada vegada es fa més complicat perquè has de prendre més decisions. I està bé, no? Ja anem creixent, ens donem felicitat des d'un principi, però després has de conviure amb totes les emocions que vas adquirint a mesura que vas creixent. Sí, la motxilla. La motxilla. I cada vegada pesa més. Em pareix meravellosa la pel·lícula, sempre acabo jo plorant perquè sóc molt ploron, però me pareix una meravella. Tens sensibilitat desenvolupada. Jo massa. Massa per què? Mai. Jo sóc molt ploron. Vinga, ploron... Sí. No, però ploron dolcet. Sóc un ploron dolcet. I és que, a més, tothom que em coneix a la ràdio, jo amb el cine a muerte, no? I a mi tot el que sigui tema sentiments i tal, em toca la patata. Està superbé. Mira, i a més deies, no ve el cas, però és que ve molt el cas. Ah, sí? Sembla que mira, de veritat, no estava assajat això, sembla que ens haguem llegit el pensament. Això ja és telepatia. No portaria segona temporada del Menja't la vida. I és que, mira, vull aprofitar això que dius perquè vull parlar d'un tema que té a veure amb les emocions, però us volia preguntar-te, i que els oients i les persones que ens estiguin veient, que es preguntin també, què et dius i què et diuen els altres quan manifestes, si és que ho fem, perquè costa molt, que estàs trist o trista? Què et dius a tu mateix o què et diuen quan sents ràbia? I et manifestes un enfado o el que diuen una ratllada? O quan dius que tens por per alguna cosa? Et diuen que no estiguis així. Ah. Si estàs assustat, no t'assustis. Si estàs plorant, ai, no ploris. Ai, no tinguis por si no tinguis por. No tinguis ràbia. I això fa molta ràbia, a més. Això fa molta ràbia, no? Clar, estigues trist, però és que jo estic trist, no puc fer res més. Bueno, o sobretot el consell de l'any, no? Estic preocupat, no et preocupis, home, només viu el present. Home, quina idea més bona que has tingut. És que no se m'havia ocorregut de no preocupar-me. Sí. I dius, bueno, però quina solució, no? De merda. M'has donat ara. Sí, mira, la setmana passada parlàvem de caquetes de gats i avui comença la merda de... Bé, això forma part de la vida, també. Menjar-se la vida forma part d'aquestes coses. Sí, sí. És que forma part. Llavors, tu dius, això fa molta ràbia, però més de ràbia, què provoca? Què ens causa? Quan et diuen que no estiguis trist, quan estàs trist? Sí, o sí, aquesta invalidació. És com una impotència, és angoixa. Jo noto angoixa. Sí, angoixa, malestar, també et sents... Potser que et sentis inadequat, potser que també et sentis sola. Sí, no? Te sents sol, perquè quan estàs plorant, estàs trist, o quan estàs enrabiat, necessites algú que t'acompanyi. Exacte. Que te senti i entengui el per què estàs trist. Intentes que t'escoltin per què estàs trist. Exacte. Saps? I això em fa molta ràbia perquè et diuen, no estigues trist, no passa res, hi ha coses millors a la vida. Però és que ara estic trist, necessito que m'escoltis, necessito que sàpigues per què estic trist. Exacte. O simplement que estiguis allà mentre jo estic trist i no ho intentis canviar. Clar. Perquè de vegades també no només et diuen no ploris, no estiguis trist, sinó que també pot ser que et comencin a fer un interrogatori. Per què? Què t'ha passat? I això, i comencen a fer-te això com una espècie de qüestionari
que poden fer que ens sentim qüestionats i en aquell moment nosaltres l'únic que necessitem què és. I segur que totes les persones que ara mateix estiguin connectant amb això sabran què és. Que simplement tenir algú que t'escolti o algú que estigui aquí amb tu, acompanyant-te. I pot ser que després necessitem alguna cosa, però no en aquell moment. I avui parlarem d'això. Molt bé. Sí? Sí. Però les emocions no les podem evitar. I les emocions apareixen doncs, com reaccions a les experiències que vivim, que recordem, coses que ens passen. I aquestes emocions ens donen informació sobre com ens estan afectant les coses, tant a nivell físic com a nivell cognitiu, i com he dit, sorgeixin sense que les puguem controlar. Ens pensem que sí, però no. És un procés psicofisiològic. Sí? Però què passa? Que les emocions que són dites com a negatives, que no són negatives, perquè totes tenen una funció, però com que a més ja tenen aquest cognom, i això no diguéssim que no és adequat, solen generar molt rebuig. És algo negatiu. Sí? Però de cara als altres i de cara a nosaltres mateixos. Perquè també el que passa és que generen sensacions desagradables, que li diem sensacions negatives, però són desagradables. Sí? I què ens passa quan sentim aquestes sensacions desagradables? Què fem normalment? Quan tenim aquesta sensació desagradable, no sé, jo torno a dir, és una angoixa, és una incomoditat, no... Et castigues, també. Et pots castigar, ho intentes evitar, sí? D'alguna forma. I si a sobre, quan intentem manifestar aquest malestar, la persona que ho manifestem, o les persones, també ho rebutgen, és que, clar... Això doncs, no ens ajuda gens, sí? Clar. I compte perquè no són només sensacions, no són energia, és una energia intensa, són sensacions incòmodes, però no només és això, sinó que tenen una funció important. Totes tenen la seva funció. Avui no parlarem de la funció de les emocions. Val? Més endavant, en programes següents, parlarem de la funció, per exemple, de la tristesa, i algunes altres emocions. Però avui parlarem d'una habilitat d'intel·ligència emocional que és imprescindible per la nostra gestió emocional, pel nostre benestar emocional i també per les relacions socials. I saps quina és aquesta habilitat? No és un examen, eh? No ho sé, no ho sé. Que contesti la gent de l'audiència. Com a dint del públic. Sí. Bé. Quina és aquesta habilitat, Sandra? Té a veure amb el que estava preguntant i parlant al principi. El que hem dit i explicat què ens passa quan comuniquem una emoció desagradable és el que ens succeeix, és la invalidació emocional. Molt bé. Llavors, l'habilitat quina serà? La validació. El contrari, sí. Sí. Perdona, però és que et poses en mode d'examen. Jo, clar, quan m'examina, dic, a veure... Sí, a mi es pensarà que no l'estic escoltant o alguna cosa. No, jo no em penso res, aquí el judici cap, ja ens coneixem. Però, evidentment, sí que en aquest moment sí que et poses tens i això també és important. No, aquí no hi ha exàmens, aquí simplement és com intentar anar doncs, tirant del fil, descobrint, podem veure què és el que hi ha, però que tot és vàlid, eh? Tot és vàlid, així com les emocions són vàlides. I validar una emoció, què significa? Doncs acceptar l'experiència emocional, el que estàs tenint. Desitjar-la. El que estàs tenint, sigui el que sigui. Partint de la premissa i partint de la veritat absoluta de que no podem evitar sentir el que sentim, que necessites... s'activa sense el que podem triar. Que en aquell moment, si estàs trist, és que necessites estar trist. Sí, i que no pots fer una altra cosa, és a dir, no triem les emocions que tenim. Que això, això diu molt a la pel·lícula del revés. Exacte. No tracta d'això, o sigui, la pel·lícula està a la felicitat, que sempre vol que et sigui feliç, i a la tristesa no la deixa fer res. I al final descobreix que no, és que la tristesa també la necessita la persona per confeccionar la seva vida i la seva personalitat. I tant, és que les necessitem totes per estar en equilibri. I potser, tenint en compte la impermanència que tant parlen els budistes, el que avui ens fa sentir trist, demà ens donarà una alegria. I el que avui ens genera alegria, demà potser ens genera la tristesa. Pot ser. I tristesa i alegria poden ser doncs, dues emocions que estan són dues cares de la mateixa moneda. Si ens reprimim una de les emocions, portarà conseqüències.
Sí. I moltes vegades, doncs, si intentem tapar la tristesa per no mantenir, per no entrar com en un estat d'ànim, com li diem, negatiu, amb el temps, si això segueix mantenint i es cronifica, al final l'alegria no la podrem ni sentir pràcticament i ens convertirem en una persona que està en un estat, doncs, que ni fu ni fa, com un estat més depressiu, que passa per la vida de puntetes. Totes les emocions són necessàries i per poder viure en plenitud l'alegria també hem de viure la tristesa. Però és molt important validar i acceptar això i acceptar que no podem triar i que sentim el que sentim és vàlid, encara que sentim una emoció molt desagradable i molt intensa. Validar es tracta de no poder-la, de no voler-la modificar, de no ni nosaltres mateixos ni els altres que no insistir en canviar-la. El que hi ha és el que hi ha. Sí? Llavors es tracta d'empatitzar amb els altres i també amb nosaltres mateixos. Clar. Sí? Llavors, per exemple, si tu estàs sentint, no sé, digue'm alguna cosa que hagis pogut sentir últimament, alguna emoció, sentiment, que hagis pogut sentir que no t'hagi agradat gens. Jo, sentiment, sentiment, la vergonya pot ser un sentiment també, no? No, però tristesa, jo sobretot és la tristesa. Vergonya és una emoció social, també. Però és tristesa, sobretot. Tristesa i ràbia, són les dues que sempre normalment van molt agafades de la mà. Val, i recordes com et vas sentir amb tu mateix o què vas fer? Vull dir, vas intentar no estar trist, vas dir que per què estaves sentint això? Doncs ve molt truncat el que em va dir la setmana passada. Me vaig fustigar a mi mateix. Val. Llavors no t'estaves validant, et vas invalidar. Em vaig invalidar totalment. Val. Bé, i el que et passa a tu ens passa a moltíssimes persones, per no dir que segurament ens ha passat a tots al llarg de la nostra vida. Sí? Llavors, el concepte de validar ve del llatí de la paraula validare, i un dels significats vol dir fer l'útil, el correcte. I si ho extrapolem a les emocions, tindria que veure'm que totes les teves emocions són útils, vàlides. Sí? És veritat que parlem de les emocions genuïnes, les emocions que tenen a veure amb el que està passant aquí i ara. Perquè és veritat que de vegades podem tenir emocions que potser no tenen tant que veure amb el que està passant ara, sinó que a mi m'ha connectat amb una experiència emocional del passat. I de sobte, no sé, parlem d'un exemple que vam dir la setmana passada. Jo m'encallo al conèixer algú i m'entrebanco al parlar, de sobte em sento una mica de vergonya, pot ser, val, és algú que pot ser ajustat a la realitat perquè és una emoció social, però també això em va portant a sentir-me molt trista i entrar en un estat d'un baixón molt gran que me n'he d'anar a casa i estic plorant tota la tarda. Aquesta emoció no té a veure amb el que està passant. Possiblement a mi en el passat doncs, em va passar alguna cosa doncs, al pati de l'escola, que es van riure de mi, o vaig tenir una experiència d'humiliació, o em van deixar sola, i això potser doncs, encara ho tinc acumulat en el cos sense processar-ho, una experiència emocional traumàtica que no he processat, i amb una experiència del present es detona aquesta memòria emocional. Inconscientment passa. Inconscientment. Llavors és veritat que aquestes emocions no són tan útils. No, si ens posem a indagar i a dir que aquesta m'està portant un missatge, no ens està portant un missatge d'una funció que haguem de fer alguna cosa aquí i ara. Val? Però sí que l'important és validar-la. Validar com ens estem sentint i que algú ens ajudi també validant-nos, ens ajudarà a calmar una mica aquesta emoció i segurament doncs, a posteriori poder veure, ostres, això que m'ha passat, a què em recorda, he viscut alguna cosa similar, perquè veure sobretot que no es correspon, veure si és ajustat o no a la realitat és important, però ho podem fer posteriori. No comencem a analitzar i a indagar i a qüestionar-nos quan estem amb l'emoció. És el que dèiem abans. El més important és acompanyar-nos amb aquesta energia que estem vivint, amb aquesta sensació, i simplement deixar-nos estar, acceptar, i això el que farà és com a màgia que vagi baixant. Les emocions són com una onada. Molt bé. Igual que l'angoixa és com una onada, que puja, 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 però no puja fins a l'infinit i sense parar. No petaràs, no petaràs d'angoixa. No. No, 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 no. Hi ha un moment que puja fins a un pic màxim i després baixa. Molt bé. O sigui, has de ser conscient de que aquesta angoixa marxarà quan estiguis angoixat. Sí.
Sí, exacte. I quan estem sentint una emoció, també. També. És entendre que en la intensitat que estem sentint ara, hi haurà un moment doncs, que pujarà una miqueta i que després baixarà. O sigui, la felicitat no és eterna, ni la tristesa és eterna, ni la ràbia és eterna. Sí, he de dir que em va molt bé que ho diguis, que la felicitat és més com un, entre un sentiment i una decisió, i és algo que és menys intens i és més, una mica més durader amb el temps, no permanent, no? Res és permanent. I les emocions són més intenses i més curtetes. Molt bé. És, dura un poquet. I, si, i quan dura més és perquè l'estem invalidant. Molt bé. I quan l'estem reprimint. O sigui, moltes vegades, o sigui, quan acabem menjant-nos la tristesa, quan acabem tapant-la amb alguna conducta, el que fem és que ens pensem que l'estem eliminant, que ja la deixem de sentir, però és com si l'anem acumulant a dintre i l'anem posant com en una olla, que al final és una olla express, sí? Que aquest terme l'he après de Victoria Cadarso, que és una psicòloga, psicoterapeuta fantàstica, que a més té un llibre que es diu Abraça el teu nen interior, que us el recomano. I ella utilitza aquest terme olla express. Olla estrès, sí? És com si fóssim una olla que anem acumulant, com si fos una sopa de pilotes, anem acumulant les pilotetes com si fossin emocions i al moment on allò comença a fer una ebullició i clar, la vàlvula d'escap què és? Peta. Ja o veure o fer alguna conducta. Llavors, molt important tenir-ho en compte perquè les emocions no desapareixen i la validació farà que l'emoció vagi baixant d'una forma més com ha de ser. Clar. Sí. Llavors, per exemple, vols que donguem algun exemple de validació emocional? Sí, jo et volia fer una pregunta abans de les validacions emocionals. No, és que et ve troncat amb el principi, no? El que quan estàs trist, aquelles persones que diguin no estiguis trist, o quan estàs angoixat, no estigues angoixat. Ho vull agafar una mica amb les xarxes socials, no? Aquesta febre que hi ha de gent positiva, no? Que et comença a dir sigues feliç, no? T'estan inculcant sempre sigues feliç, estigues content, disfruta la vida, no sé què. Això també peta, és com i ho vull dir perquè ho he dit moltes vegades aquí al programa de ràdio amb un capítol de la sèrie d'Eufòria. No sé si l'has vist aquesta sèrie, eh? No, però sé quina és. És curiós per veure la vida, la joventut, com... Hi ha una noia que està molt contenta del cos que té i no és un cos perfecte, és una noia ampla, ella està... No normatiu. No és normatiu. No? I comença a angoixar-se, ella li va bé la vida, li comença a angoixar-se i hi ha una escena molt xula on comencen a aparèixer youtubers i influencers en el seu somni dient, estàs bien, estàs contenta, has de ser feliz, has de estar no sé cuántos. I el capítol és ella que acaba, al final, acabant amb una angoixa tremenda. Mira, és que clar exemple d'invalidació emocional. És la invalidació. Exemple. I és el que està patint molta gent, no? També és aquesta, sigues feliç, estigues content, i és el que dius tu, has de deixar que les coses vagin fluint. Invalidació emocional col·lectiva, que és també se li diu un bypass espiritual, és una negació col·lectiva i el que provoca doncs és això, és molta angoixa, molta angoixa. Sí, sí, és un molt bon exemple. Sí. No, me va dir que el capítol aquell és molt curiós i sé que després ha estat molt ben valorat per molts psicòlegs i tal, aquell capítol en especial, Sí, doncs mira, no saps quin capítol és? No ho sé, és de la segona temporada, no sé si és el tercer o el quart, però... És que jo no vull començar sèries perquè al final me l'he d'acabar i és que dic millor, no començo. Són dues temporades de moment, perquè és una sèrie que fan una temporada cada 3 o 4 anys, però... Va, ja googlejaré a veure quin número de capítol és per anar en aquell i ja està. O per exemple, ara que dius això, em sembla molt bon apunt el que acabes de fer i molt bon exemple i a més és una realitat, o per exemple, aquests missatges també espirituals o pseudo-espirituals, perquè l'espiritualitat no és això. L'espiritualitat és viure també les emocions, estar en presència i acceptar, l'acceptació és espiritual. Però hi ha aquests missatges pseudo-espirituals que és aquesta imatge de sempre estar fent, de sempre estar somrient i de que vibrar alto sempre, no? No. Per poder gestionar la tristesa, i si algú em demanés un tip per deixar d'estar trist o deixar de tenir ràbia, d'estar enfadat, és viu la teva tristesa, viu el teu enfad. Sí? Molt bé. Perquè no hi ha una altra manera. No hi ha un
com es diu això, un retallar el camí, un atajo, sí? Llavors, abans d'acabar, que sé que anem ja amb els minuts finals, sí, ja estem al pròxim, el pròxim dia, que anem quedar aquí molt, amb el tema, molt interessant, doncs un exemple d'una validació emocional perquè ens puguem quedar amb algo per utilitzar ja aquesta setmana, sí? Per exemple, algú que pot ser una situació quotidiana, una amiga, un amic et diu que està molt fotut o fotuda, està plorant perquè ho ha deixat amb la seva parella. Validar les seves emocions, què seria? Està molt fotut, o sigui, estarà trista. Sí, sí. I estarà... Està trista o està plorant perquè ho ha deixat amb una parella. Pot estar, doncs, això. Pot estar trista també, pot estar desesperada, poden ser moltes coses, eh? Quan un ho ha deixat i depèn de si hi havia dependència emocional, que aquí no jutjarem, eh? Jo crec que no jutjarem. Has de deixar que estigui trista perquè és normal el que està passant. Vale, i què li diries? Què li diria? És normal el que estàs sentint. Fantàstic. Fantàstic. És normal, això estàs trista, és normal. No intentes lluitar contra això. Estigues trista. Tal qual. Ah, fantàstic. Ja et passarà, ja et passarà, no? Ja passarà, però el mateix estàs sentint-ho i, bueno, doncs això mateix. Per exemple, ha hagut de ser molt dur per tu. No busquis solució, no busquis un per què estàs. No busquis el per què, ara et sents així, és normal, amb una pèrdua i amb una ruptura apareixen aquests sentiments. Per exemple, compta amb mi si necessites, és normal, com tu dius. Una ruptura fa molt mal, plora el que necessitis. Plora el que necessitis, no busquis solucions, estiguis ara... Fixa't que és tot el contrari del que solen fer. Vinga, va, no t'agobis, no mereix les teves llàgrimes, anem a prendre alguna cosa i se't passarà, no? No, això és invalidar, que jo parlarem el pròxim dia. Molt bé, parlarem d'invalidar. El següent dia ha menjat la vida, ara sí. Sandra Nebo, moltes gràcies, que vagi molt bé i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve.